deixats a tutti, ets veroi. Bé, avui, com acabàvem tots temps més informatius, un de plus, cada un de nosaltres ja som mestier, com que tot aquest treball és voluntari. El primer que cau és cercar de temes. De cops, els amics d'Occitània ens manden e-mails, ens manden curris, ens manden informacions, més ens cau tots temps informar-nos i atrapar d'informacions. Hi ha altres causes que ens cau causir que és el model lingüístic. Si bé el meu col·lega lenguadocian és partidari d'emplegar el dialecte lenguadocian i l'occità referencial, jo que som més partidari d'emplegar el gascun, que sigui un aranès de comprehensió larga, o dilleu un gascun que sigui comprès en aran i d'hora. Doncs, ara fi, cada un ha causat el seu model i atauem un informatiu per setmana, un cop en lenguadocian, un cop en gascun. Te dictin. Dicto. Carteres i carreteres. Balises. No. No balises de rutes, carteres i carreteres. Joc de paraules, carteres i carreteres. Carreteres. Se dice balisos y rutos. Bé, tu la has en tu l'occità i jo que la hasqui en men occità. Malgrat el treball no he cap arrent pagat, donem moltes gràcies a Barcelona Televisió per això que ens deixa l'espai en temps de programació, ens deixa el material, ens deixa el plateu i ens deixa tota la gent que cau t'ha d'ajudar-nos a tots. A moltes desfilmacions, molts enregistraments, ens la fem nosaltres mateixos. EBTV ens deixa de cops el material i a tau que ens anem on sigui enregistrar els informatius que vedem vosaltres. Da més pogui recursi que hem tae aquest programa, mos cau aconseguir material. De cops mos les envien gratis. De cops mos les cau cercar. De cops mos cau crompar-les com a menys cars, millor. A despart de tot el material, les naueres i totes les causes que ens muntem nosaltres, també per això que tants informacions pitjiraus de coses que passen en Barcelona, que hi ha Barcelona Televisió, que ens forneix de cops de reportatges, de documentals i de vídeos. Per exemple, la mostra que us presentarem de seguida i que directament que cau anar a la BD, que parlam de Bodies The Exhibition, vídeo. Avalada per a Grana Capitada, obtinguda en viles com a Nova York, Londres, Amsterdam, Lisbona i São Paulo, que mostra el cos humà tal com és, amb restes humans reals. Els cossos de persones mortes per causes naturals que s'han conservat d'Ampurina i que s'han seccionat amb sud de Cava. ¿Tú te apasionas del talento de causar? Tries de caulets. I a tau, que acabam un any de més. Esperam vos retrobar l'any que ven, que tot vagi bé. Bon any nostre a tutti. Un anar doble granado acompanyado i l'any que ven, si n'havem pas mai d'audiència, que n'haguem pas més. Bona annada a tots. Ets veroi.